Si ens posem així per les fieses, quan ens passi una cosa greu, què farem? La factura del genoll. Tu poses tot de la teva part i no... No hi ha retorn. Jordi, deberías hablar con tus hijos. ¿De qué? De tus rodillas. ¿Por qué? Porque no entienden en qué te la caen. ¿De qué vols dir que se'l pot mirar? Per treure'n alguna cosa? I aquesta noia està massa confiances. Aguanta la respiració! A veure, els Benjamí som una família que no brillem. Acceptem-ho d'una vegada.